La Roca del Vallès té fins a 3 peatges dins del seu terme municipal i la P7 ocupa una longitud de 7 quilòmetres des de Vilanova fins a Llinars. Fins ara, la concessionària de l'autopista, Abertis, només pagava 12.500 euros en concepte d'IBI a l'Ajuntament. Ara, però, ha acabat una històrica bonificació del 95% en aquest impost i Abertis haurà de pagar 255.000 euros al consistori. És un ingrés que realment creiem que és necessari, que a més és una cosa justa, perquè al final és una autopista de peatge on hi ha sempre hagut un rendiment econòmic per part de les empreses i per tant nosaltres també necessitem aquests diners després per poder-los repercutir en les millores que són necessàries, no, pels municipis. L'Ajuntament de la Roca podrà cobrar aquests diners aquest mateix any, uns ingressos de més que sempre van bé a les arques municipals. És per aquest any i la nostra intenció és, en base en això, en el proper pressupost que estem a punt de tancar, és que ja vingui contemplat, potser no en una partida que veurem com queda, no? però hem de veure-ho, però sí que la nostra intenció és incloure'l ja en aquest any en el pressupost del 2017. La P7 també discorre un quilòmetre pel terme municipal de Granollers, de manera que ara, en comptes de cobrar 2.200 euros, l'Ajuntament en rebrà 45.000.